Bona nit. Millorar i promocionar l'activitat econòmica als polígons industrials. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat el Consorci per l'Ocupació al Vallès Occidental. La intenció és potenciar l'oferta de sòl industrial a la comarca a través d'internet. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Camparellada ha estrenat la nova urbanització dels Jardinets d'Ibèria. Ho ha fet coincidint amb la seva festa major. La reforma ha reduït el pendent, ha millorat l'accessibilitat i també s'hi han instal·lat jocs infantils i jardineria. La diplomatura en Ciència, Tecnologia i Societat corre perill per les retallades en el món universitari. El rector de la UPC, Antoni Giró, ho ha anunciat durant l'acte d'entrega dels títols als graduats d'aquest curs. La Casa Bauman proposa activitats per als joves aquest estiu. Destaquen un taller de fotografia de viatges o un per preparar les vacances. També es donaran eines per fer un currículum o per triomfar a internet. La crisi està castigant fort la indústria de la nostra comarca. Un fet que ens constata cada dia per la baixada d'activitat als polígons industrials. Al Vallès Occidental, el Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica ha impulsat diferents mesures per tal d'afrontar aquesta situació. El Consorci per l'Ocupació recull en una web més de 1.400 ofertes de sòl i sostre industrial que regenerarà i localitzarà l'activitat econòmica als polígons del Vallès Occidental. El Consell Comarcal col·labora amb agents públics i privats per fomentar i facilitar la instal·lació d'activitats productives i de dinamització territorial. Una pàgina web publica el segon catàleg amb més de 1.400 referències, entre les quals hi ha 92 polígons, més de 1.000 lloguers i 400 ofertes de compra, 32 de venda i lloguer i 50 de sòl industrial. Cada espai o empresa disposa d'una fitxa descriptiva amb les característiques i dades bàsiques perquè empreses i emprenedors coneguin els espais i els serveis que s'ofereixen. El president delegat del Consorci valora la col·laboració d'ajuntaments i agents públics i privats per l'aportació que representen al rellançament de l'economia. Ens hem de posicionar en l'àmbit més col·laboratiu i per això doncs, eines com el COPEVO en aquest aspecte doncs, ajuden, perquè hem d'exposar amb el catàleg que presentem de polígons amb la màxima sinceritat des de tots els municipis, amb la mínima competència, doncs, mostrar allò que té la comarca en positiu en quant ens pot ajudar a recosir aquest teixit empresarial. El preu mig del lloguer a la comarca és d'una mica més de 3 euros per metre quadrat i de gairebé 1.000 euros el de compra. Són algunes de les dades del renovat catàleg de la pàgina del Consorci per a la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. La superfície mitjana de les naus és de 1.800 metres quadrats i Sabadell i Terrassa concentren un terç de tota l'oferta de la comarca. Canviem de tema, i és que ja han finalitzat les obres d'urbanització als Jardinets d'Ibèria. Els treballs s'han adequat i millorat aquesta zona verda situada a Camparellada. I avui s'ha inaugurat aquest espai coincidint amb la festa major del barri. Camparellada ha estrenat nova urbanització dels Jardinets d'Ibèria i ho ha fet coincidint amb l'inici de la seva festa major. La inauguració l'ha presidida l'alcalde, acompanyat d'altres membres de la corporació municipal. L'acte també ha comptat amb la participació dels veïns de la zona. Els treballs han consistit en la reforma d'aquesta zona verda del nord-est del barri. En aquest espai de 1.500 metres quadrats s'ha reduït el pendent, s'ha millorat l'accessibilitat i s'hi han instal·lat jocs infantils i jardineria diversa. Estem en un moment en el qual no podem fer grans reformes ni grans obres públiques, però sí que la prioritat en aquest moment doncs, és evitar que l'espai públic se'ns agradi i, per tant, doncs, la línia que seguirem en els propers mesos, els propers anys, serà aquesta, doncs, a fer petites millores per evitar aquesta degradació. Les obres han anat a càrrec de l'empresa Artífex Infraestructures SL per un pressupost de 90.000 euros. La reurbanització dels Jardinets d'Ibèria dona resposta a una demanda del barri i s'ha consensuat amb el veïnat, a qui l'Ajuntament ha volgut implicar en la millora de l'espai públic per potenciar el seu civisme. Nosotros lo valoramos muy positivamente, ya que es recuperar un espacio que estaba muy degradado para el barrio, o sea, es donde se inició el barrio hace 40 años y creíamos que era necesaria esta reforma. D'altra banda, i també en el marc de la Festa Major, aquest dissabte s'inauguraran les obres de remodelació d'una altra zona verda del barri, els Jardinets situats entre els carrers d'Itàlia i d'Amèrica davant de l'oficina de Correus i molt a prop del centre cívic. Més coses. Fa 5 anys que la Universitat Politècnica a Terrassa imparteix una diplomatura per majors de 55 anys. Aquest dimecres s'ha graduat la tercera promoció d'alumnes, uns estudis que ara estan en perill per les retallades en ensenyament.
100% del seu cercle concèntric. La sala d'actes de la Universitat Politècnica de Catalunya ha acollit l'acte solemne d'entrega dels títols acreditatius per a 16 estudiants que aquest any es graduen en Ciència, Tecnologia i Societat. Es tracta d'una diplomatura de 3 anys per a persones majors de 55 anys que han cursat 23 assignatures. Més de 200 estudiants, superats ja els 55, han passat per les aules de la Universitat Politècnica en els primers 5 anys de vida d'aquesta titulació. Una diplomatura que corre perill per les retallades en el món universitari. Certament, és un projecte que està una mica tocat. Les retallades fan que haguem de prioritzar. Ens ajudeu a difondre, que val la pena, que fem servir, que sigueu ambaixadors d'aquest projecte, ambaixadors d'aquest projecte a la societat, perquè aquest projecte només podrà continuar si tenim una demanda suficient. A l'acte d'entrega s'ha elevat l'esforç en la formació continuada dels singulars estudiants, de l'esperit de superació i de l'aportació que a partir d'ara poden fer a la societat. Per la seva banda, el padrí de la promoció, l'expresident del Parlament, Joan Rigol, ha reflexionat sobre el passat, present i futur de la civilització i de la necessitat que la tecnologia es vesteixi d'humanitat. Els nous diplomats han fet més de 300 hores de classe i unes 700 hores de treball personal en matèries com economia, ciència, tecnologia, socials, cultura, psicologia o salut. En l'actualitat, 138 estudiants cursen la Diplomatura de Ciència, Tecnologia i Societat, que resta amb la preinscripció oberta de cara al pròxim curs. L'acte ha acabat amb la interpretació del cor de la universitat. I no deixem l'àmbit universitari. L'EUNCET ha organitzat aquest any el primer campus d'estiu en emprenedoria. La iniciativa compta amb el suport de l'ACECOT i també de la Cambra de Comerç de Terrassa. El curs, destinat a estudiants d'entre 16 i 22 anys, es fa íntegrament en anglès. 15 estudiants participen aquests dies en la primera edició del campus d'estiu d'emprenedoria organitzat per l'Escola de Negocis a UNCET, la Cambra de Comerç i la patronal CECOT. Els participants tenen entre 16 i 22 anys, aprenen eines per acostar-se al món empresarial i ho fan en anglès. Provenen de batxillerat i cicles de grau mig a més del món universitari. Tenen en comú el seu interès per l'entorn empresarial i la voluntat d'adquirir coneixements i desenvolupar capacitats comunicatives per al seu futur laboral. No són ni empresaris, que és les classes que fem normalment, no són gent que es volen treure una carrera ni un màster, sinó que són nanos que a més et venen amb aquella frescor i et venen amb aquella innocència de que bé, un negoci ha d'anar bé si el preparo bé. I els hi expliques que no, però ells tenen uns punts de vista que enriqueixen moltíssim, moltíssim, tant a professorat com entre ells mateixos. El programa combina teoria, però sobretot pràctica, i està dividit en 3 mòduls dedicats a la creativitat, fer negoci i la presentació de projectes. Les classes les imparteixen un equip d'especialistes del món de l'empresa i l'emprenedoria provinents de les 3 institucions que organitzen el campus. El que ensenyem són habilitats. No, en aquest cas, doncs, aprendre doncs, a desenvolupar un esperit crític, a analitzar les seves idees, a posar una mica d'ordre, a entendre doncs, que cada proposta d'aquestes que ells poden tenir d'idea doncs, té un risc, a valorar doncs, exactament quin tipus d'estratègia és més interessant o menys, és a dir, a reflexionar una mica sobre les idees, que és la matèria prima, diguem que a més ells ja són molt creatius de per si, però una vegada tenen una idea doncs, han d'aprendre a canalitzar aquella idea per transformar-la en un projecte que sigui viable. El curs, que finalitza el 19 de juliol, tindrà un guanyador que obtindrà una matrícula a l'Escola de Negocis amb el 50% de descompte. I el Centre Tecnològic Leitat treballa en una nova iniciativa. Conjuntament amb altres centres europeus, s'ha impulsat el projecte Notion. La intenció és reciclar les restes d'aliments i aprofitar-les per fabricar pinso. Al món, cada any es llancen a les escombraries 1,3 bilions de tones de residus alimentaris que no es reciclen. Acaben a l'abocador i generen, a banda del malbaratament de menjar, perjudicis mediambientals com l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Aprofitar una bona part d'aquests residus és el que busca el projecte Notion, capitanejat pel Centre Tecnològic Leitat. En ell hi col·laboren 12 institucions europees. L'objectiu és aconseguir reciclar les restes orgàniques en components per a la fabricació de pinso. És el que sempre s'ha fet, les obres pel porc.
utilitzar els residus directament era el que s'havia fet tradicionalment a pagès, i ara el que s'està buscant és intentar fer això d'una manera que tingui unes garanties de qualitat i que pugui ser una bona matèria primera per a una indústria com és la dels pinsos. Mitjançant el reciclatge es vol aconseguir que el pinso sigui menys costós de fabricar. Si tal com es pretén a la ITAT, la meitat del component del pinso fos reciclat, això evitaria, per exemple, la importació a la Unió Europea de grans quantitats de soja. Si nosaltres poguéssim trobar una manera d'utilitzar els residus que ja hi ha en aquests moments a nivell europeu per substituir una bona part de la matèria primera que fa falta per produir el pinso, home, estalviaríem que se n'hagués de produir tanta i per tant faríem un estalvi d'aigua, un estalvi d'energia, evitaríem l'ús de pesticides i de retruc el que podríem aconseguir és pues, una millora de la qualitat dels aqüífers en aquests països, una millora de la qualitat del sol, guanyar terres de cultiu. És a dir, hi ha uns impactes directes i llavors hi ha una sèrie d'impactes indirectes. El projecte Notion va començar fa un any i s'espera que la investigació acabi el 2016. I cop policial contra una xarxa d'explotació sexual. Agents de la Policia Nacional de Terrassa i Barcelona han detingut 7 persones. Estan acusades d'obligar a prostituir-se una noia amb discapacitat psíquica. La víctima ha patit explotació sexual durant 4 anys a diferents pisos, carreteres i clubs. La policia la va rescatar d'un prostíbul de la Jonquera. En aquesta operació, els agents també van registrar un club situat a Terrassa, on la noia havia estat induïda a la prostitució. En aquesta actuació es va detenir 3 persones més i es van identificar 10 dones que també eren víctimes de xarxes de proxenetes. Canviem ara radicalment de tema. Les picades d'abelles o de les vespes són força habituals a l'estiu. I a banda de ser molestes, també poden provocar problemes importants, sobretot entre aquelles persones al·lèrgiques al seu verí. Amb l'arribada del bon temps i l'increment de les temperatures augmenta el nombre de picades d'abelles i vespes. En el cas concret de l'àrea de Terrassa són més comunes les picades de les vespes que en alguns casos concrets, a banda de ser molestes, poden provocar problemes si la persona picada és al·lèrgica al verí dels himenòpters. En aquest sentit, cada any es produeixen de 10 a 12 víctimes mortals a tot Espanya com a conseqüència dels efectes de les picades de les vespes. El verí de les picades de les abelles i de les vespes és tòxic i no existeix cap repel·lent per evitar-les. Poden donar problemes de tipus local en el lloc on piquen i, en els casos més greus, urticària a tot el cos i poden arribar a causar la mort de la persona en casos extrems. Per evitar els efectes del verí existeix una vacuna específica que dona els seus resultats als 2 o 3 mesos de la seva aplicació entre aquelles persones al·lèrgiques a la toxicitat. També hi ha un tractament que és un autoinjector d'adrenalina. Tots aquests pacients se'ls indica un tractament que porten a sobre de rescat per si comencen una anafilàxia, que és un autoinjector d'adrenalina. Els autoinjectors d'adrenalina serveixen per posar-se una injecció les persones que no saben posar injeccions. A la nostra comarca hi ha 2 tipus de vespa, la comuna que fa el niu a terra, a la gespa i pot picar quan la trepitgem, i la vespa cartronera, que fa els nius de cartró sota les teulades o en llocs amagats. Aquestes, de fet, són les més agressives. I avui obrim els esports amb waterpolo. I és que la selecció espanyola masculina participarà al tradicional torneig internacional Villa de Portugalete. La competició arrenca demà i s'allargarà fins diumenge. El combinat nacional s'enfrontarà a les seleccions d'Austràlia i Itàlia, un triangular que servirà de prova abans de disputar el Mundial de Barcelona. El seleccionador, el terrassenc Rafa Aguilar, ha cridat 15 jugadors. Entre ells, l'agarenc Ricard Alarcón i el seu nou company, el Natació Terrassa, Iñaki Aguilar. El porter internacional té plaça assegurada entre els 13 escollits per anar al Mundial i Alarcón té possibilitats d'entrar a la convocatòria final. El terrassenc és, sens dubte, la gran sorpresa en aquesta penúltima concentració. I en waterpolo femení, Marta Cabanes no continuarà al Club Natació Terrassa. Després de 3 temporades, la jugadora de l'equip sènior serà baixa al conjunt agarenc. El motiu és que no pot compaginar els estudis amb el ritme d'entrenaments.
El tècnic Xavi Pérez ha tingut paraules d'agraïment cap a Cabanes. Pérez ha destacat la seva contribució en els 3 anys que porta l'equip a Divisió d'Honor. La intenció de l'entrenador agarenc és que Cabanes pugui donar un cop de mà a l'equip col·laborant en tasques de delegada. I no deixem el waterpolo, perquè el Natació Terrassa acollirà de nou la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil, una competició que començarà aquest divendres i on els locals aspiren a pujar al podi. El Club Natació Terrassa torna a acollir per segon any consecutiu la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil de waterpolo en categoria masculina. La competició arrenca aquest divendres amb el primer partit de la fase de grups i s'allargarà fins diumenge. El Natació és l'actual subcampió d'Espanya. El conjunt de Didac Covacho ha tingut sort en el sorteig i a priori no hauria de tenir problemes per accedir a les semifinals. Els seus rivals seran el Sevilla, el Marbella i el Real Canoe. Els madrilenys defensen títol, però tenen un equip inferior al de l'any passat. L'altre grup és el més fort i són el campió i el subcampió català, Mataró i Atlètic Barceloneta respectivament, que parteixen com a favorits al títol. Completen el grup el campió de Madrid, el Concepción, i el Túria, l'equip més fluix. En la presentació d'aquest dimecres, l'entrenador del Club Natació Terrassa, Didac Covacho, confia en fer podi, tot i la joventut de la plantilla. Som un dels equips més joves, segurs. La segona part de l'equip són jugadors cadets, la majoria, que són molt bons jugadors perquè fa 4 dies van quedar subcampions d'Espanya amb la seva categoria cadet, però clar, no deixen de ser jugadors de nens de 15, 14, 15 anys, 16. Estem parlant que aquí amb la categoria juvenil ja trobes a nois de 18 anys, que 18 anys amb els seus cossos ja allò ben formats. No, el waterpolo, un esport de contacte, ara amb aquestes categories es nota molt ja. El nostre objectiu és estar, primer de tot, estar dintre dels 4 primers, i un cop estem allà anem a aprofitar que estem a casa i anem a intentar lluitar per les medalles i, lògicament, si podem optar a lo de dalt, ho intentarem. Diumenge a la tarda, a partir de 6:45, es disputarà la final. Abans tindrà lloc el partit per la medalla de bronze. I parlem ara de gimnàstica artística. I és que la terrassenca Laura Camell tindrà la seva segona experiència internacional. Amb només 15 anys participarà amb la selecció espanyola júnior al Festival Olímpic de la Joventut Europea. La gimnasta Laura Camell participarà amb la selecció espanyola júnior en el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que es disputa la setmana vinent a Utrecht, Holanda. La competició reuneix esportistes procedents de diferents punts del continent i de diferents disciplines esportives. Per la terrassenca de 15 anys serà la seva segona experiència internacional després de l'europeu júnior. Ja fa 4 anys que la gimnasta del Club Gimnàstic Terrassa està becada al CAR de Sant Cugat i quan passa pel seu club l'admiració i l'estima és evident per part d'entrenadores i d'aquelles joves que segueixen els seus passos. Va estar a punt de deixar-ho, però ara no s'arrepenteix. Tothom ha passat per aquest moment de voler-ho deixar. A mi m'agrada molt i molts cops ho he volgut deixar, però m'ha servit per aprendre com a gimnasta i com a persona. I que t'ho passes molt bé perquè tothom pot veure la bellesa que fas amb el cos humà. Lluïsa Sierra, que també viatja a Utrecht com a jutge internacional, va ser la primera entrenadora de la Laura. Amb 5 anys ja va veure les possibilitats d'èxit de la terrassenca. Des dels 5 anys ha sigut constant, treballadora, sempre ha volgut més i ha anat pujant cada temporada els seus objectius. És una nena que ho dona tot per la gimnàstica, està entregada totalment. O sigui, tota aquesta constància li ha fet arribar on està ara. Després del Foge, on Gamell buscarà arribar a la final d'algun aparell, l'agarenca disputarà el Campionat d'Espanya. Serà l'última competició de la temporada abans de marxar al setembre a Madrid. I és que Gamell està becada per la Federació Espanyola i s'entrenarà durant els propers 3 anys amb l'equip absolut. L'objectiu, classificar Espanya pels Jocs Olímpics de Rio. És, sens dubte, un repte i un somni per la terrassenca. Costarà molt, però ho intentaré, perquè tinc moltes ganes d'anar-hi. Bueno, si puc aconseguir alguna cosa important, però el principal, participar. Hi ha molts factors que influeixen. Llavors, ara per ara, jo crec que està preparada. Jo no et puc dir el que passarà quan estigui a Madrid, perquè està separada dels pares. Com ho portarà? O sigui, no t'ho puc dir i assegurar. Sé que el seu objectiu i tot el que ha treballat crec que és per arribar a unes Olimpiades. Estem, també els entrenadors, tant com jo, com la que està en el CAR, per estar ajudant-la amb ella amb tot el que faci falta. Però bueno, el seu objectiu i tot el que han treballat no ho pot llançar ara. Penso que ara està on ha de tirar endavant, esforçar-se al màxim i nosaltres ajudar-la.
Gamell vol seguir els passos de Marta Cosidó, l'altra gimnasta garenca que ha participat en uns Jocs Olímpics a Sydney ara fa 13 anys. Aquest juliol continuen les activitats del Banc del Temps a Terrassa. Els participants en aquesta iniciativa dediquen part del seu temps a d'altres persones. A canvi, poden rebre coneixements o bé habilitats que necessiten de forma puntual. El Banc del Temps de Terrassa continua amb les seves activitats durant aquest mes de juliol. La iniciativa és en marxa des de fa un any i mig amb la presència de més de 240 socis que intercanvien i comparteixen coneixements i habilitats de manera puntual i on la unitat d'intercanvi és el temps, l'hora. Una persona diposita unes hores del seu temps oferint un servei que dona a altres persones i a canvi pot demanar temps per resoldre algunes necessitats o ampliar els seus coneixements o habilitats. Aquest és el cas del grup de conversa d'anglès que en un nivell intermedi es desenvolupa tots els dimecres de juliol durant una hora i mitja al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. També aquest mes de juliol, els dijous, hi ha un grup de conversa de francès de nivell intermedi al Centre Cívic President Macià. Al mateix lloc, els dilluns i dimecres, es fan classes de castellà en el seu nivell d'iniciació. Però aquestes no són les úniques activitats del Banc del Temps de Terrassa. També figura la participació a la Festa Major del barri de Xúquer amb un taller i mostra de cuina internacional el dissabte 20 de juliol i un dia després una visita i trobada a la Font Màgica de Montjuïc. I un mes de juliol, on també la Casa Bauman organitza diferents activitats, en aquest cas per a joves. S'han programat cursos, xerrades o tallers. L'oferta és totalment gratuïta, però això sí, les places són limitades i cal inscripció prèvia. La Casa Bauman és l'escenari de tota una sèrie d'activitats per a joves aquest mes de juliol. Així, aquest dimecres a la tarda s'ha fet un taller de fotografia de viatges. S'han treballat els fonaments de la tècnica, la composició i alguns consells pràctics per a obtenir millors imatges de les vacances. També s'han programat xerrades sobre recursos pràctics per preparar un viatge, seguida de les intervencions de quatre joves que explicaran les seves experiències viatjant en furgoneta, en tren, fent un recorregut per Sud-amèrica amb una motxilla a l'esquena o acompanyat d'un gos. D'altra banda, per a aquells joves que busquin feina a l'estiu, un taller de confecció de currículums proporcionarà recursos i tècniques per fer-ho modern, atractiu i personalitzat. El Bauman Lab, laboratori de creació jove, té les seves pròpies propostes, com un taller per triomfar a la xarxa, per exemple. Es donaran idees per utilitzar internet per a la difusió massiva d'idees i missatges. Aquestes activitats s'emmarquen dins del projecte OSI, una iniciativa per promoure un oci saludable alternatiu al consum de drogues que està duent a terme l'Ajuntament amb el suport del Plan Nacional sobre Drogues del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. S'adreça a joves d'entre 14 i 30 anys. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.